Hola, gràcies per estar a la roda de premsa del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds i Esquerra Unida i Alternativa. Avui volíem comentar-vos diverses qüestions que hem parlat al grup. La primera és la nostra assistència avui a la manifestació del 25N. Avui és el dia per l'erradicació de la violència masclista i és un dia més, però és un dia també important per posar l'atenció al que significa la violència masclista i el que significa la violència exercida contra les dones pel fet de ser dones, especialment en l'àmbit familiar, en l'àmbit de la parella, però que també s'exerceix en altres espais i aspectes. Demà en el ple el nostre grup parlamentari interpel·larà el govern precisament al voltant del balanç del que han suposat aquests 10 anys de llei de violència de gènere, aquests 6 anys de la llei del dret de les dones a erradicar la violència, que són instruments molt potents en els que Catalunya va destacar com a pionera en la lluita contra la violència de gènere, la violència contra les dones, la violència masclista, sent pionera també a l'hora de posar la violència masclista en el focus de l'acció política i de l'àmbit públic, traient-la estrictament l'àmbit privat, posant mecanismes des de diversos departaments, i en destacar el Departament d'Interior, a posar el focus dels recursos del govern per erradicar la violència contra les dones, i que en canvi avui, diversos anys després, es troben aquests instruments buits de recursos i sobretot buits de lideratge polític. Com avui ens comentava la Marta Ribas, la diputada que farà demà la interpel·lació, no pot ser que tinguem un conseller d'Interior que repeteix al llarg de l'any la importància de la prevenció i de l'atenció pel que fa referència als accidents de trànsit, però en cap moment faci referència als temes de violència contra les dones o a la necessària també prevenció i atenció a les víctimes de la violència masclista. Per tant, demà voldrem posar els focus en què tenim els instruments, però falta el lideratge polític i els recursos per evitar aquesta sagnia que suposa cada vegada que hi ha una víctima, mortal o no, de la violència masclista. I fent molt èmfasi en un dels elements que més atenció creiem que s'ha de posar i que més ens alarma, que és en l'àmbit judicial, que és precisament on hi ha hagut més augment de peticions denegades per part de dones que demanen protecció, ordres de protecció, que se senten víctimes, que se senten vulnerables i on les seves ordres de protecció són denegades. Creiem que aquest, en l'àmbit de la justícia, és un dels elements en els que cal posar-hi molt èmfasi. També volem avui fer-vos arribar, i ho farem després amb la nota de premsa, de les compareixences que el nostre grup parlamentari ha entrat o entrarà, està a punt d'entrar, per la comissió d'investigació sobre la fallida d'Hispaner, que representen una mica el full de ruta o aquelles compareixences que esperem poder tenir i amb les que esperem poder treure l'aigua clara del que ha suposat aquesta fallida, especialment per les finances de la Generalitat. Entre les diverses persones que fem comparèixer hi ha els responsables dels diferents consells d'administració d'Hispaner i també de les empreses que participaven en la pròpia empresa, responsables de la societat civil o empresarial, millor dit, en aquell moment, i també els responsables del govern en el moment en què s'inicia el projecte i també els responsables del govern en el moment en què es va tancar el projecte. Per tant, d'administracions diferents. Volem també que compareguin representants dels treballadors, representants també de la ciutat de Barcelona o de l'àmbit Barcelona, en tant que també va ser una de les institucions que hi va aportar capital, i diversos experts, entre els que avui volem destacar economistes o especialistes en l'àmbit del transport públic, per poder evidenciar també el model d'infraestructures al darrere del model d'Hispaner. I tot un seguit de documentació també que demanem per fer evident quines decisions es van prendre, com es van prendre i quins eren els responsables d'invertir o de no invertir en cada un dels moments del trànsit de l'operació Hispaner. Finalment, també volíem valorar avui o fer una prèvia de l'acte que avui el president de la Generalitat ha convocat per presentar, diu,
el seu full de ruta després del 9 de novembre. Trobem a faltar, com a mínim en les prèvies que el propi govern ha avançat, el propi president i els mitjans de comunicació han avançat, deia, trobem a faltar en aquestes valoracions o a la intenció de l'acte d'avui un balanç del que ha estat i és la gestió del president de la Generalitat. Artur Mas porta 4 anys de president de la Generalitat. I la primera pregunta que cal fer-se és si Catalunya avui està millor o pitjor que fa 4 anys. I és evident que si fem un balanç en termes socials i econòmics, si fem un balanç en termes del benestar de la gent, si fem un balanç en termes de quina és la situació de les condicions de vida de la majoria dels catalans i de les catalanes, avui estem pitjor que fa 4 anys. 4 anys, a més, en els que el president de la Generalitat ha aprovat uns pressupostos, primer amb el Partit Popular, l'any següent va prorrogar aquells pressupostos, l'any següent en va aprovar uns amb Esquerra Republicana i per l'any vinent ens diu que els presentarà però que no sap amb qui els podrà aprovar, sabent que els pressupostos són el principal instrument que té un govern per fer front precisament a la situació a la que viu la població i és el principal instrument per incidir econòmica i socialment en un país. Trobem a faltar del que hem sentit fins ara i per tant esperarem a veure quines les paraules del president de la Generalitat, però en tot cas el que sí que sabem és que Catalunya és un país que avui viu en emergència social i no li hem sentit a dir això al president de la Generalitat i esperem que avui faci o presenti el seu full de ruta respecte a l'emergència social que viu el país. Catalunya és el territori que lidera els desnonaments a l'Estat. És on hi ha més desnonaments de tot l'Estat espanyol, per sobre de la població que tenim. És el territori de l'Estat amb més desigualtat, sent l'Estat espanyol el territori amb més desigualtat, per darrere de Letònia de tota la Unió Europea. Volem, per tant, que el president de la Generalitat faci referència a què significa que la major part dels contractes laborals que avui es fan a Catalunya siguin per l'import del salari mínim interprofessional, poc més de 640 euros al mes. Aquesta és l'emergència social que viu el país i a la que esperem el president de la Generalitat avui es refereixi. Esperem, a més, que es refereixi a la situació d'emergència democràtica que viu el país, que té a veure amb la xacra de la corrupció, que té a veure amb que instruments com el de la comissió del cas Pujol es vegin dinamitades per un acord entre Convergència i Unió, el Partit Socialista i el Partit Popular, que han impedit que bona part, han evitat que bona part dels compareixents que la resta de grups tenien previstos per aquesta comissió d'investigació acabin venint a la comissió. I per tant també esperem del seu full de ruta quines és les seves propostes per parlar de l'emergència democràtica que viu el país. Perquè estem segurs, pel que hem sentit, que ell parlarà de la situació nacional i que parlarà del full de ruta pel que fa referència a l'emergència democràtica que suposa un govern espanyol que ha posat el seu objectiu en evitar que Catalunya es voti i en evitar que el 9 de novembre fos una consulta. Però també esperem que de les altres emergències el president de la Generalitat se'n faci ressò. Nosaltres demà al ple ho farem. El nostre grup parlamentari presenta 2 iniciatives encarant el tema de l'emergència social. La primera, una proposició de llei per ser debatuda en el Congrés dels Diputats que demana, sol·licita rebaixar l'IVA, l'impost del valor afegit, en els subministraments bàsics, la llum, el gas, l'aigua i el transport públic. I una altra, una moció que fa referència a pobresa i desigualtat, que demana més recursos per la lluita contra la pobresa i la desigualtat i que demana sobretot compareixença del govern, que demana transparència en les actuacions que el govern està fent. Per totes aquestes qüestions esperarem quina és la compareixença, deia, del president de la Generalitat, però pel que fa referència al que creiem i hem vist que serà el seu principal objectiu, que és aquesta reflexió al voltant del 9N i el full de ruta nacional a partir del 9 de novembre, només 2 darreres reflexions. La primera conclusió del 9 de novembre és que tenim una consulta amb mandat democràtic pendent i esperem que aquestes siguin també les paraules del president de la Generalitat
i la segona una reflexió que esperem poder compartir amb la resta de ciutadans i de forces polítiques, i és que si hem arribat fins aquí no és pel president de la Generalitat, sinó és, per la mobilització social, i per la unitat de les forces polítiques, que és transversal i que és la que garanteix que el dret a decidir sigui majoritari en el país. Aquestes són les valoracions que fèiem a l'espera que es produeixi aquesta conferència i també sobre les altres qüestions que us hem explicat.